Hola a totes i a tots. Vídeo introductori per a la creació de formularis en tractament de textos i el que farem en aquest vídeo molt curtet és bàsicament fer que aparegui la fitxa on hem de trobar tots els botons per inserir els formularis. Per què? Perquè d'inici està amagat. Veureu que a la part superior del vostre Word teniu la fitxa arxiu, inici, inserir, disseny, disposició, referències i que la fitxa que hem de fer servir per fer aparèixer els formularis no hi és, no està visible possiblement. Com faig aparèixer la fitxa programador, que és la fitxa que necessitem visualitzar per inserir els formularis? Doncs des de la fitxa arxiu, la pestanya arxiu, anem a opcions, que està a la part inferior de tot, i des d'aquí, des d'opcions, tinc un botó que és personalitza la cinta d'opcions, està al centre aproximadament. Sí? Aquí veureu que a la banda esquerra podeu visualitzar totes les fitxes que teniu disponibles. La fitxa inserir, inici, disseny, disposició, referències, i veureu que baixant cap a baix n'hi ha una fitxa que es diu programador que està apagada, és a dir, que el xec de verificació no està encès. Per tant, el que farem aquí és activar-lo i acceptar. En que haguem fet aquesta acció, veureu que en la part superior dels menús tenim una pestanya nova, una fitxa nova que es diu programador, que abans no teníem, i aquesta és la que ens permet visualitzar la família de controls. Controls ens deixa veure els controls de formulari i en aquesta fitxeta els formularis heretats, en aquest cas. Llavors, és aquesta la manera de poder accedir a visualitzar els controls de formulari i els formularis que a continuació podrem anar veient mitjançant els tutorials, les simulacions, com inserir i com fer servir cadascun d'aquests.